Ubicat al sud de la costa del Carib de Costa Rica, es troba Cahuita, un petit poble situat a la província de Limón, conegut principalment pel seu parc natural. Així que, acompanyem-me a passar el dia dins del Parc Nacional de Cahuita. L'aigua està boníssima! Ja m'he banyat i l'aigua està super calenta i sorprenentment com és més dolça que al Mediterrani. Estic a la platja del Parc Natural, mireu darrere meu. Després intentaré entrar a veure. De moment vull caminar tot això fins a arribar allà a la punta. El parc es va crear per protegir els ecosistemes d'aquesta zona, ja que es considera una de les àrees amb més bellesa escènica del país, per les seves platges de sorra blanca i el seu gran número de cocoters. I com qualsevol persona faria, vaig intentar pujar a la palmera per agafar el meu propi coco, tot i que no ho vaig aconseguir. Encara em queda com la meitat del camí, és més llarg del que m'esperava, però bueno, he trobat un raconet supermaco per descansar. I mireu, aquí darrere hi ha el riu. Mireu què he trobat. Una pinça d'un cangrejito. El mapatge estava com mirant el mòbil per darrere i pensava que me l'anava a robar. S'ha acabat el camí i no puc seguir per aquí, així que missió fallida. Bueno, tornem cap al parc. El parc es troba dins de la zona de bosc tropical humit i el componen diversos hàbitats en els quals viuen una gran varietat d'animals que personalment no havia vist mai, com per exemple el mapatge. Tornant pel bosc i hi ha com moltes sargantanetes i papallones. Es veu que hi ha cocodrils aquí. Al que se cayó. Un perezoso. Así que sí que se ve con el flash. Perdón si te estoy molestando, señor perezoso. Ay, Areu.